L'antifeixisme, evidentment, segueix sent més important que mai i la lluita antifeixista és més necessària que mai. No deixar-nos abrumar o paralitzar per aquesta presència de l'extrema dreta i dels discursos d'odi a les xarxes socials, perquè fan molt de soroll a les xarxes, però després, fora d'elles, nosaltres seguim tenint molta organització, molts anys de militància i seguim fent molt bona feina antifeixista, que cal seguir fent, però que som més fortes i que estem al lloc correcte de la història. Crec que l'antifeixisme s'ha de nutrir de grans accions, però també de petites accions quotidianes, i jo crec que és en aquestes accions quotidianes en les que anem construint a poc aquestes utopies i aquest món que entre totes volem aixecar i en el que creiem. I de fet, ho hem comentat ara, que una de les crítiques que se li poden fer a l'antifeixisme tradicional és aquesta, que potser per una inèrcia o per un costum s'ha acabat reduint tota la seva oferta d'acció antifeixista, anem a dir, o tota la seva acció a aquesta confrontació física amb els grups d'extrema dreta, que segueix sent necessària i evidentment, hem d'agrair moltíssim a les persones que posen el cos contra aquests grups d'extrema dreta, que al final fan les nostres vides més perilloses i més violentes, i hi ha hagut grups antifeixistes que han posat la cara i el cos per defensar-nos d'això i, per tant, màxim agraïment i admiració per les persones que ho han fet, però sí que és veritat que les formes de feixisme estan canviant i crec que hem d'estar més oberts i més obertes a la idea d'un antifeixisme d'espectre complet o d'espectre ampli que entén que hi ha moltes maneres de contribuir a la lluita antifeixista més enllà de l'acció violenta directa o de la confrontació física directa i que totes són útils i totes són necessàries. I, de fet, és important que totes les persones que ens considerem antifeixistes sentim que podem fer la nostra contribució a la lluita perquè ens hi necessitem a totes i totes tenim alguna cosa a aportar-hi. Jo crec que el repte principal és saber fer arribar aquesta idea de l'antifeixisme, descriminalitzar-la, que en els últims anys des de certs mitjans de comunicació s'ha criminalitzat i se'ns ha fet veure com una cosa de gent violenta, perillosa, i al final és gent meravellosa, gent moguda per el respecte i l'amor cap als altres humans i que volen construir un món millor, més segur i més just per tothom. Crec que és important que aquest antifeixisme arribi a tothom i que tothom pugui fer-se el seu i convèncer que és antifeixista i que és un orgull ser-ho i dir-ho i d'aquí passar a l'acció, com deia, de la manera que cadascú cregui més oportuna i se senti més còmode. Crec que, malgrat les xarxes socials promouen la difusió d'aquests discursos i aquestes idees, sempre hi ha escletxes per on podem introduir les nostres idees antifeixistes, anticapitalistes. Hi ha moltes persones, moltes creadores de contingut que estan trobant la manera, estan entenent com funcionen els algoritmes i estan trobant la manera de fer-los servir a favor de la difusió de les idees que a nosaltres ens interessa i també sabem que podem arribar a tenir molt d'impacte i molt d'abast a les xarxes socials, però no hem d'oblidar que són xarxes socials que estan en mans de qui sabem que estan, que són grans persones molt riques que més aviat estaran disposades a difondre idees de dreta i d'extrema dreta que no pas de l'altre costat, i no hem d'oblidar que el context és aquest i sempre jo crec que hem de tenir una pota en aquestes xarxes més mainstream o més massives perquè arribem a molta gent, però també una altra xarxes socials que funcionin d'una altra manera i que siguin més acords amb el món que nosaltres volem construir, que ens imaginem. Jo crec que una cosa que també es fomenta molt des del moviment d'Esplais, que és aquest pensament crític, crec que és important mantenir-lo una mica sempre, tant quan t'estàs parlant al teu monitor, com al teu professor, com als teus pares, com una persona que segueix les xarxes socials, crec que també és important mantenir aquest esperit crític i no pel fet que sigui una persona que et parla a través de xarxes necessàriament té la veritat. Crec que és interessant sempre, si una cosa
et grinyola o si una cosa t'està interessant, doncs investigar pel teu propi compte, veure altres veus, no? I com contrastar una mica opinions. I crec que també és interessant no caure en un ús com de xarxes socials que pugui acabar sent nociu o perjudicial, perquè sabem que són xarxes que estan pensades per tenir-nos enganxats i enganxades a les pantalles i moltes vegades el que consumim per allà no és ni un contingut que ens aporti massa ni que ens faci reflexionar massa i simplement estem consumint per consumir. Si haguéssim de dir quin vídeo hem vist fa 5 minuts enrere o 5 vídeos anteriors, segurament ni ens en recordaríem, no? Perquè aquest flux d'inputs és constant, no? I crec que és important, a part de ser crítics amb el contingut que consumim, també ser-ho amb la composició i el disseny d'aquestes xarxes socials, no?